poden jutjar i encara menys condemnar. A participar-hi aquest dissabte. Que aquest nou cicle imprescindible de mobilitzacions arribi a tots els àmbits i racons de la societat catalana, que ningú es quedi a casa, a tots els centres de treballs, a totes les vegueries, a tots els pobles, a tots els nostres barris i a tots els carrers de les nostres ciutats. Això ja ens ho fem tots. Perquè mobilitzar-se no és delicte. Ningú no té al marge de l'historial general. Es jutgen unes quantes persones. Els efectes d'aquest judici seran per tota la societat. Salgo del curro y me caigo en la manifestación. Però senyora, que estic jo aquí i després aplaudint-me, quasi m'aplaudeix la cara i li dic... No, pel blanc. Tants que, afortunadament, ara som